incorpora tota una sèrie d'elements, entre altres, un que no parlaré perquè ja s'ha parlat abans, que és l'increment impressionant de la mecanització i la robotització. Per què es parla tant darrerament de la renda bàsica incondicional? Per què parlen fins i tot o escriuen mitjans de comunicació tan distints com pot ser el Wall Street Journal, The Economist, el Financial Times, per exemple, New York Times també, The Spiegel, Le Monde, i per suposat aquestes conyes que tenim per aquí, com El País també, El Mundo i altres. Tothom parla de la renda bàsica. I clar, quan tothom parla de la renda bàsica, fa que molta gent conegui la renda bàsica, però al mateix temps s'incrementa la confusió. Perquè clar, hi ha gent per suposat que, com és normal, pregunten coses com, per exemple, home, la renda bàsica, si Silicon Valley o gent com The Wall Street Journal parla de la renda bàsica, i això és la dreta, com és que venen a preguntar si la dreta i l'esquerra està a favor de la renda bàsica, algun secret ha d'haver-hi, no? I aquesta és una de les coses que intentaré explicar molt breument, com que la renda bàsica és una proposta que no té problema de definició, però evidentment la dreta i l'esquerra no volen el mateix. Encara que la renda bàsica, la definició sigui clara, intentaré explicar quina és la gran diferència entre el que pretén Silicon Valley, per exemple, el que pretén The Wall Street Journal i el que pretenem gent com, per exemple, la de la nostra associació o la de l'associació internacional, que ja té 30 anys, la Basic Income Earth. Però per què es parla tant de la renda bàsica? I això sí que crec que és interessant, almenys detectar aquests problemes, detectar aquesta realitat. Jo crec que hi ha moltes raons, però almenys us en citaré 3 o 4, perquè crec que capten una part important del problema. La primera, o l'ordre que poso no és que sigui el primer més important que el segon i el segon més important que el tercer, sinó simplement és... Aquí l'ordre no implica importància. La primera cosa que he posat és el fracàs dels subsidis condicionats. Subsidis als pobres històricament són un fracàs. Per suposat, millor que no hi hagués subsidi pels pobres, clar, això no tinc cap tipus de dubte, no estic dient que es treguin els subsidis dels pobres, no, dic, els subsidis dirigits als pobres respecte al que es pretén han estat un fracàs. He citat abans la renda garantida del País Basc. És la millor, això sí que no és de les poques coses que no acostumen a haver-hi discussió, igual que l'existència de la llei de la gravetat, pot ser algun postmodern, pot posar-ho en dubte, però la llei de la gravetat existeix i qui ho dubti que es tira d'una finestra i ho comprovarà, el que passa és que després no podrà dir que s'havia equivocat. Hi ha coses que no estan en gaire discussió. I una d'elles és que la renda garantida del País Basc és la millor de tot el Regne d'Espanya. Bé, doncs segons propi balanç del govern basc és molt insuficient respecte a les pretensions que tenim. Ve una situació de crisi econòmica com la que ja sabeu que estem més o menys inserits des de petites diferències des de fa 10 o 12 anys, no, per ser exactes 9 anys, i és una crisi econòmica on evidentment posa en qüestió moltes qüestions, molts aspectes del propi funcionament del suposat estat de benestar. I en el País Basc és més que insuficient per fer front. El País Basc és el lloc on hi ha menys pobresa de tot el regne. Vull dir, per comparar. Doncs si aquella és la millor, la del País Basc, imaginin-se vostè com seran la pitjor, que en aquest cas és la murciana. Però totes estan més a prop de la murciana, és a dir, de la pitjor, que no de la basca. Ara amb la catalana s'intentarà, però bé, no vull entrar a l'anàlisi concret d'aquesta renda garantida de ciutadania. El que sí que queda clar, i això és el que m'agradaria dir-los, és aquest primer punt. La constatació per la gent que es posa a mirar-ho del fracàs dels subsidis condicionats. L'altre, ho tinc molt fàcil per aparellar-ho, perquè s'ha explicat molt bé a la intervenció
l'increment de la legislació i l'increment de la mobilització. S'explica, i per tant, és una cosa que val la pena que insisteix. Però el que sí que m'agradaria incidir és, a part del que es diu, són molts estudis diferents del que considerem. Per suposat que hi ha dos extrems, no, dos extrems no, els neoliberals i l'escola austríaca, i la economia neoliberal, i una part de l'escola molt poderosa, diuen que no són per molta mecanització que hi hagi, per molta politització que cada vegada és necessari productes dels sectors però fora d'aquestes possibilitats intel·lectuals, sobretot aquestes possibilitats intel·lectuals doncs els diversos estudis diferents, algunes condicions i tal, acadèmics i documentals, petites diferències. Suposo, això és una altra cosa, suposo que el problema és de reconèixer que el treball assalariat és una cosa que cada vegada està més enriquida. Suposo que és entrar en determinades tradicions en una entrar a la línia d'obligació de determinades coses que incorporen una tradició. El treball dignifica, en tot cas és la persona la que està dignificada, però el treball dignifica. I per això el millor seria passar-los, i ens ho passaríem potser millor tots aquesta tarda, el petit vídeo del Rubianes, que diu la vida, el treball dignifica. I llavors, amb la seva gràcia, explicava, si jo conec molt poca gent que el dilluns digui que bé, ha arribat el dilluns, ja puc anar a treballar i tal, no? I en canvi el divendres, coses d'aquestes elementals. No? Precisament, i sobre això no tindré ocasió de parlar gaire, perquè si no m'allargaria, per una vella tradició de la llibertat republicana de 2.300 anys almenys, el que dignifica és l'existència material garantida. Qui no té l'existència material garantida no és digne. No la persona, sinó no pot viure socialment o no té l'existència material garantida en societat. No? Però bé, això seria en tot cas una nota per la pàgina. Segueixo amb una altra de les raons de per què es parla tan darrerament de la renda bàsica. Una d'elles, i aquesta em sembla molt important, és cada vegada més l'escepticisme de la plena ocupació. La plena ocupació, almenys s'entesa la plena ocupació com un treball digne. Treball semiesclau és possible que pugui haver-hi una plena ocupació, però això pot interessar una poca gent. La immensa majoria de la població crec que no estaria d'acord. Hi ha gent rara, però bueno, en general, diguem-ne que la majoria de la població no estaria d'acord que el treball semiesclau sigui la forma d'aconseguir la plena ocupació. Però sobre això també val la pena dir algunes cosetes que a vegades es tenen, diguem-ne, oblidades. S'ha fet o s'ha tornat a recuperar una conferència que va fer aquest economista tan famós i tan de dretes, per cert, John Maynard Keynes, en l'any 1930, com van les coses, per cert, això que un tipus com aquest, com el John Maynard Keynes, un gran economista, no hi ha cap tipus de dubte, passi per ser l'economista de determinada esquerra. És impressionant, és impressionant. Per això fa poc, en la mateixa línia, vaig sentir un col·lega meu, en aquest cas no era català, un economista que deia com està anant el món, que segurament actualment passaria el Ronald Reagan i la Margaret Thatcher passarien per ser de centre-esquerra. És amb la mateixa idea, no? Però bé, el John Maynard Keynes era de dretes però era un il·lustrat. I com ell era un il·lustrat, doncs era un tipus que, diguem-ne, atenia a les dades que estaven a la seva disposició
tradició i sobretot a la raó. I en aquesta conferència a Madrid, en l'any 1930, amb un col·legi d'estudiants, va fer una conferència que després es va posar en forma d'article i que més o menys s'ha titulat alguna cosa així com l'economia dels nostres nets. A efectes pràctics és una breu conferència, són 15-16 pàgines, depèn de l'edició, i parla de com seria l'economia 100 anys després, és a dir, en l'any 2030, és a dir, ara, d'aquí 13 anys. I un tipus com el John Maynard Keynes deia claríssimament que creia que arribaríem a uns nivells de productivitat, a uns nivells de mecanització, per recordar coses, que faria que, com que som una espècie, que ell creia, no sé si tenia raó, però ell creia que era una espècie força intel·ligent i força racional, com a molt hauríem de treballar 15 hores a la setmana. Si havíem de treballar tantes hores. En l'any 2030, és a dir, d'aquí 13 anys, no hi ha ni un partit, ni aquí, ni en qualsevol lloc de la Unió Europea que se li passi pel cap d'una setmana laboral de 15 hores. No sé si existeix algun partit d'esquerra radical, però si existís, no. Aquest tema no el té. 15 hores a la setmana. I això estava dit no per un comunista, ni un anarquista, ni un socialista d'esquerres, està dit per John Maynard Keynes, un tipus conservador, intel·ligent però conservador, perquè donava per suposat que la gent treballa, evidentment, de forma instrumental per poder viure, però que ningú ha vingut a aquest planeta, aquesta vida, doncs ha vingut, ha fet feines completament estúpides. Es fa de forma instrumental per poder viure. I, com us deia, l'escepticisme sobre la plena ocupació. Però clar, quan sents que alguns economistes d'esquerra, els de dreta no m'impressionen tant, però els d'esquerra, potser per aquelles coses encara m'impressionen, quan diuen aquestes xorrades. Quan parlen aquí, en el Regne d'Espanya, de plena ocupació, que la solució a l'atur, la solució, en fi, als problemes que tenim és la plena ocupació, dius, i mentre què? I mentre què? Perquè, diguem-ne, si hi ha algú normalment constituït que pensi que la plena ocupació es pot donar en condicions decents, ens referim d'aquí 3 o 4 anys, aquest sí que potser, a no ser que canviessin molt les coses, sí que potser tindria algun problema cognitiu important. Però dit aquí, en el Regne d'Espanya, té el seu què, perquè, per no equivocar-me, porto apuntades les dades, i és que és l'estat, l'espanyol, que dins de l'OCDE, amb estadística des de l'any 78 al 2016, és a dir, estem parlant de 38 anys, si no calculo malament, 22 i 16, perquè el 17 no compta en aquest cas, són 38. 38. És l'estat de tota l'OCDE amb una taxa d'atur superior al 15%. O sigui, anys d'aquests 38 amb una taxa d'atur superior al 15%, exactament 26 anys. Dels 38, 26. El segon és Irlanda amb 10, de 26 a 10. I acaba de sortir, com suposo que algun de vosaltres haurà llegit, que un informe tan poc sospitós, crec que és del Banc d'Espanya, que diu ben clarament, d'aquí, sí clar, el Banc d'Espanya no pot ser de Rússia, no? El Banc d'Espanya doncs diu ben clarament que si es comptabilitzés l'atur, aquelles persones que estan treballant a temps parcial, però no perquè volen, sinó perquè no tenen altre remei, perquè el que voldrien seria treballar a temps normal, diguem, a plena a temps tot, això mateix, no em sortia la paraula, a temps complet, l'atur seria del 30%, ara i avui. I això ho diu el Banc d'Espanya. Per tant, aquí està pensant en ocupació simplement. En fi, i aquesta raó és, insisteixo, aquest escepticisme, almenys per part de bastanta gent sobre la plena ocupació, almenys en les condicions que s'ha conegut fins ara, doncs és un dels motius més també que es parli de la renda bàsica. I també, però sobre això tampoc parlaré gaire, perquè pot ser que
que surti en el debat, i en qualsevol cas sobre això m'allargaria molt, l'escepticisme aquell de que no es pot finançar cada vegada s'està perdent o està minvant. Qui es posa a estudiar seriosament si es pot finançar, es pot finançar. Una altra cosa és les demagògies que es puguin dir. Però fins i tot el Banc Bilbao Vizcaya l'altre dia va fer un informe fent referència a l'estudi aquest del Jordi Arcarons, del Lluís Torrents i jo mateix sobre proposta de finançament, i evidentment no estaven d'acord. Només faltaria, si em preocuparia que estigués d'acord amb el Bilbao Vizcaya com a tal, però no deia pas que no es podia finançar. Deia en tot cas que era massa car perquè s'equivocava en una cosa. Que ara no val la pena explicar en què s'equivocava perquè hauria d'explicar-ne altres. Però vull dir, l'escepticisme aquest de que no es pot finançar, home, si acabem de saber, no, cada vegada sabem quants calés s'han invertit, més ben dit, s'han tirat a la banca, per salvar la banca, estem parlant d'unes milionades que, i només que parléssim al marge de la reforma de l'IRPF, de tenir un frau fiscal igual al de la Unió Europea, a la mitjana de la Unió Europea, no un frau fiscal zero, això ja seria, en fi, llavors aniríem tots els gossos anirien a botifarres, no? No, m'estic referint igual, una al·lusió i un frau fiscal igual a la mitjana de la Unió Europea, perquè és molt superior, clar, no és inferior, és molt superior, només que tinguéssim aquests punts, que baixéssim aquests punts, finançar la renda bàsica també seria una qüestió de criatures. I la crítica aquesta, demagògica, de que, en part com que s'ha dit abans, doncs tampoc insistiré gaire, no, els rics, la Patricia Botín, abans en parlaven del seu pare, no? El seu pare mai va pagar impostos, per cert, però bueno, i dels morts que no paguen impostos, ara em pregunten per la viva, viva en distints sentits de la paraula, no? És just que la Patricia Botín rebi una renda bàsica? Escolti, vostè tindria el problema que la Patricia Botín rebés formalment, tècnicament, la renda bàsica si resulta que ha de pagar molt més del que paga ara, suposant que pagui alguna cosa, per cert, perquè aquest és un altre problema. Hauria de pagar molt més del que paga ara per rebre una renda bàsica. I es produeix aquesta redistribució de la renda que explicava l'Héctor, i més concretament els hi puc dir que tenint un índex de Gini molt alt, saben que l'índex de Gini va del 0 a l'1, això mesura la redistribució de la riquesa d'un país. Si s'aproxima a 1 vol dir que hi ha molta desigualtat, si s'aproxima a 0 vol dir que hi ha menys desigualtat, no? Per tant, quan més a prop de 0, millor des del punt de vista de la distribució de la renda. Nosaltres aquí en el Regne d'Espanya tenim un índex de Gini dels més desigualitaris de tota la Unió Europea. Entre altres coses perquè l'IRPF actual, jo no tinc temps d'explicar, però l'IRPF actual és molt poc distributiu. Doncs bé, amb una renda bàsica com la que proposem nosaltres i aquesta redistribució de la renda, resultaria que tindríem un índex de Gini similar al que tenen els països que el tenen més baix del món, en aquest cas els països escandinaus. Bé, i vaig acabant. Una de les coses que he dit al principi, que no m'agradaria deixar-la. Per tant, com és que hi ha gent de dretes que proposa la renda bàsica i gent d'esquerres que proposa la renda bàsica i, per tant, on està el secret o on està la diferència? Aquí sí que m'agradaria ser molt precís. La renda bàsica pot ser defensada formalment per el Sunsum Corda, però el que diferencia el que és una proposta genèricament de dretes o genèricament d'esquerres és com està finançada. És a dir, qui guanya i qui perd. Quan dic qui guanya i qui perd, em refereixo respecte a la situació de partida, clar. En el nostre cas, amb el nostre projecte de finançament, perd el 20% oficialment més ric de la població espanyola. Qui guanya l'altre 80%? Des del més pobre, que és el que guanya proporcionalment més, fins al que està, evidentment, hi ha algunes distorsions en alguns aspectes que cal millorar, però ara els estic parlant pel broc gros. Hi ha gent, per exemple, també que es preocupa, bueno, la renda bàsica, però a quina quantitat? Necessitats bàsiques. Qui ho determina, allò de les necessitats bàsiques? És elemental. El llindar de la pobresa. El llindar de la pobresa és un aspecte tècnic que pot ser molt criticable, per suposat, però és un aspecte que no pot ser deformat.
perquè com que depèn del producte interior brut, ara independentment que el producte interior brut ja sé que pot ser criticat des de... però en fi, ara no puc criticar 34 coses alhora, no puc anar més perseguir un fil conductor. El producte interior brut és oficial, el producte interior i la població també és oficial, per tant la renda per càpita és oficial. I, segons diu, segons el criteri de la Unió Europea, que és discutible, però és un criteri acceptat amb diversos aspectes, jo crec que no està mal, no està mal. És pobra aquella persona que rep menys del 60% de la mediana de la zona que estigui. Per això parlàvem abans, o parlava l'Héctor abans, que hi ha un 20%, en realitat és una mica més, 20 i escaig per cent per sota el llindar de la pobresa. Per tant, la renda bàsica com a mínim hauria de ser igual al llindar de la pobresa. I això sí que acaba. Si jo crec que té interès, entre altres coses, la renda bàsica no només és per l'aspecte estrictament tècnic o econòmic de treure la gent de la pobresa de cop, jo crec que ja és una cosa interessant, si no és per una... Però clar, això ja forma part d'una idea de filosofia política que evidentment no tots els defensors de la renda bàsica comparteixen, però que es pot ser definit molt ràpidament. És a dir, ningú és lliure si no té l'existència material garantida. Aquesta idea que, en fi, la gent és lliure quan formalment les lleis diuen que és lliure. Suposo que aquí, en determinats llocs ho ha d'explicar més. Entre vosaltres jo crec que ho ha d'explicar menys, afortunadament. A les facultats d'econòmiques ho ha d'explicar molt més detalladament. Però la idea és ben clara. Qui no té l'existència material garantida no és lliure. Un pobre no pot ser lliure, no simplement perquè no té accés a determinats productes, sinó perquè un pobre està subjecte a la mercè dels altres. I això almenys pels que no són raros amb els temes de la llibertat, aquests que poden arribar a dir que tu pots estar en una presó, el Parlament és lliure i tal, fora d'aquests casos raros que n'hi ha també, en fi, tot ha d'haver-hi, com deia el torero, no? Però per aquells que són un palet més materialistes, per viure en societat, si no tens l'existència material garantida, és molt difícil ser lliure, per no dir impossible, i alguns creien que la renda bàsica, que evidentment no hauria d'anar sola, perquè clar, potser m'avanço una miqueta al possible debat, però a la renda bàsica es diu, però la renda bàsica no acabaria amb això, no acabaria amb l'altre, no acabaria amb el de més enllà, per suposat, sí, la renda bàsica no acaba amb moltes coses, però la renda bàsica el que pretén és un aspecte molt determinat, i per suposat seria una mesura de política econòmica. La política econòmica no és una mesura, una política econòmica és un conjunt de mesures. I per tant, també hi hauria unes altres, però com que jo no estic fent el programa de cap govern, no s'hi diria, n'importa gaire gent, em fa l'efecte quines altres